tarda a tots. Em sentiu bé? Sí, molt bé. Com a superior del monestir de Santa Maria de Bellpuig de les Avellanes i de la comunitat dels germans evangelistes i de tots els col·laboradors i col·laboradores que hi treballen, us donem una cordial benvinguda. Teniu les portes obertes per gaudir d'una tarda plena d'història, música i art. Tot aquest patrimoni monàstic, que va ser l'orgull del comtat d'Urgell des de l'any 1166, ara, més que mai, l'hem de sentir nostre perquè som un poble que vol ser fidel a les seves arrels. Som un racó de Catalunya que feu història i gran part de l'actual Noguera es va forjar per l'impuls polític i social del comte Ermengol de Ser, de la mort del qual ara en commemorem 700 anys. El comte Ermengol de Ser morí a Camporreig, comarca de la Llitera, a finals de juliol de 1314. Ens honra especialment avui amb la seva presència el senyor José Guillén, alcalde de Camporreig. Ermengol de Ser fou el comte que va aconseguir reunificar i pacificar l'antic comtat d'Urgell. Fou també un gran benefactor del monestir de les Avellanes i l'artífex de l'actual església gòtica i del panteó dels comtes d'Urgell, situat a l'església del monestir on ell mateix decidí ser sepultat al costat dels seus abans passats, Ermengol VII i Dolça de Foix, comtes d'Urgell, fundadors del monestir, i del seu germà, Álvar de Cabrera, vescomte d'Àger. Aquests actes de commemoració pretenen endinsar-nos en la història i els orígens de les comarques d'Urgell i de la Noguera, amb un sentit històric, però també amb la voluntat de present i futur. Aquest monestir i els seus monjos no van recollir tan sols les despulles d'Ermengol de Ser per guardar amb veneració i respecte, sinó sobretot van recollir un esperit, un tarannà, un sentit del territori. Tant de bo que rebem l'impuls i la força de tots els que van fer possible aquest monestir i aquest territori des de fa més de 800 anys. El temps passa, però la història continua. Ara més que mai hem de saber escoltar la saviesa de les pedres que porten la saviesa de la història. Els comtes d'Urgell, especialment Ermengol de Ser, hem protagonitzat gran part de la història passada. Aquest monestir no és només un monument del passat. És un fet viu que transcendeix els anys. La nostra Noguera, casa i pàtria que ella ens deixà, n'és l'herència que nosaltres avui hem d'estimar i revifar. Tenim un passat que ens parla d'esforç, d'amor al territori, de llibertat i de la lleialtat, de fe i de treball. Aquest llegat és principalment la vida de tants homes i dones que ens han precedit. Ara ens toca a nosaltres. No sentim la remor del llegat dels nostres avantpassats. La història nostra s'ha d'escriure
i viure amb dones i homes d'avui, de la Catalunya d'avui i a la Noguera d'ara. En el compte del meu vol de ser, volem fer un record agraït i de justícia a tantes generacions, gent de pagesia, que han mantingut la fe cristiana i han donat vida i fecunditat als nostres conreus, a les nostres terres i als nostres pobles. Ningú es pot arrabassar la nostra història, ni el nostre llegat espiritual, cultural i social. Som els hereus de generacions de persones que, com nosaltres avui, també van viure en temps difícils i que van lluitar per vèncer-los i posar el seu granet de sorra per ser el que avui som. Gràcies a tots i totes per la vostra presència d'amics i amigues. Gràcies principalment a les alcaldesses i alcaldes, a les autoritats comarcals i de la Diputació, que sou aquí amb gent dels vostres pobles per compartir aquesta festa del territori. Gràcies a tota la gent que ens ha acompanyat dels pobles veïns i també, sobretot, a la confraria de campaners de Catalunya, especialment al senyor Ignasi Cortés, als professors Prim Bertran i Robert Cuelles, a la Coral Montserrat del Col·legi Maristes de Lleida. Gràcies a tots els col·laboradors i patrocinadors que any rere any ens ajudeu a fer possible tot un seguit de festes i commemoracions en el nostre monestir i molt particularment la festa d'avui. Un especial agraïment a l'Ajuntament de Os de Balaguer, a la nostra alcaldessa, la senyora Estefania Lupa, i a tot el personal de l'Ajuntament. La seva col·laboració ha estat total. Al senyor Pere Prat, president del Consell Comarcal, al senyor Josep Maria Roger, alcalde de Balaguer, per la seva col·laboració i disponibilitat de l'Ajuntament Balaguer, a mossèn Ignasi Navarri, vicari general del Bisbat d'Urgell, tan vinculat des de la Fundació al nostre monestir. El nostre agraïment cal fer-lo present també per al senyor Joan Renyer Llobet i en representació seva a la il·lustríssima senyora Rosa Maria Perelló, vicepresidenta segona i alcaldessa de Tàrrega. Gràcies a tots i benvinguts. Visca la Noguera! Visca les terres d'Urgell! Visca la Guinera! Bueno, ara, sisplau, anem passant cap a l'església ja per fer els actes acadèmics, després de fer aquest acte protocolari. I, sisplau, les autoritats i acompanyants tenen reservat uns llocs als primers bancs. Allà que això compartim per nosaltres, Són la gent que es desvetlla i parla som per nosaltres. Tant de bo que estiguin ben asseguts avui, no? Molt bé, gràcies, doncs. Anem passant, si no vol.